Aquests dos poemes pertanyen també al llibre Estiula. El primer comença amb el vers com un corrent que llisca. Com un corrent que llisca cap a la mort dels arbres. Com un corrent que empeny la vall del fosc final. Com un corrent que du tots els morts cap al ventre. Com un corrent que fuig, trencant de nit les aigües. El segon poema diu així. En l'hipèric, l'eufòria ruborant que t'erigeix en flama. Els déus menors t'acosten, lentament, el somni embrat. Eufòria, eufòrbia, el bosc. La joia, com dir-la sense perla, rodona, coronada, per vèncer el desànim que s'ajup rere el cor. El roc amaga l'or, i tot s'agita. Dus l'anell dels orats.